mateixa que jo sí que ho havia fet i que acaba jugant per la banda. El Barça, la veritat és que està tenint la pilota, li està intentant posar ritme, però no. Li, hi ha molt poquet espai, que pinta per això que com n'entri un, pot arribar a la falta. Correcte. No, si entra un, pot entrar el segon, però el segon no pot entrar si no entra el primer. Ara vull fitxar, vull fitxar pel Barça jugant a culo. No li tenia esperances. És car, és car. És car. Sí. Ah, no, que va. Bueno, podem negociar. Tinc un representant. Ah, sí? Aquí, sí. Toni, el representant de les estrelles, que m'ha portat sí. Des de fa 4 anys. Sí. Ja. L'havíem trucat alguna vegada. Sí. M'ha aconseguit dos bolos, s'han anul·lat per la pandèmia. Sí. Fa temps, doncs. Ara, no, és tot el mes passat, però va dir que era per la pandèmia. Ja em trucaré un altre dia. Una cosa, ja ha passat el minut 17-14 de la segona part i en aquest estudi ningú ha cridat independència. Què us passa, múltiples? Qui dirigeix aquest programa? Salvador Illa o què passa? Home, un respecte. Home, tu veus Salvador Illa cridant independència en qualsevol context? Ja t'ho dic jo que no. Escolta una cosa, a veure, aquí som molta gent, no? Sí, d'acord, no? Comença. Som gent de deports, sí. La gent de la competència, sí. Però bàsicament la gent de deports, el futbol juga a RAC1, en el fons no és la gent de deports. Sí. No? Però hi ha moltes altres persones al darrere de les veus que sentiu cada dia. M'agradaria trencar una llança a favor i fer un homenatge avui a tots els companys de la redacció d'esports de RAC1, gent que porta bambes Monique i consumeix cada dia el seu pes en productes Friedlands. amb gust de tòfona. Sí. Jo si me passo per allà i me torno boig. El desposo com el Gremlin, si els dones de sopar a partir de la mitjanit, la cosa es complica. Vol dir que a les 5 del matí estarà donant-ho tot a algun lloc. Aquí davant no cal anar gaire lluny. No, el sucre. Llum de Gags, per exemple. Llum de Gags està molt bé. La catedral. La catedral. Escolta, Gerard, perdoneu, que li doni pas al Gerard. Sí, no, tu mateix. El teniu abandonat. Gerard, em pots confirmar si Xavi torna a anar vestit com el gordo d'Andy Luca? Però ja, el casament del seu cosí? Però, a més... Va, bueno, no podem... Que t'ha d'estar aquí a fred. Jo m'hauria de posar un anorac, perquè amb l'aire condicionat no, posem més calor. Escolta, Marta, per la mare de Déu! És un poca gent, aquest estiu. Sí, no, però la gent va abrigada, la majoria de gent va abrigada, no? Es veig alguna màniga curta, però... Oi que fa fred? Sí! Sí. Sí. Bueno, si fa fred, jo tinc els mugrons i podria espenjar els barbossos. Mullats! Has de posar sostens així una mica colçadets. No m'agraden els sujets, no m'agraden, no m'agrada la llibertat a mi. Sí, bueno, per unes coses llibertat i per les altres hi ha canvi. Hi ha canvi al nou Zorrilla, no? Sí, tot a canvi, entren Rosa i Quique. No té. Rosa i Quique. Estàs inventant els noms amb una bossa. Estàs traient noms d'una bossa. Oscar Plano. Oscar Plano Corto, de segon, no? Hi ha un que es diu Achís? Achís. Estem arribant a un punt que si el Barça li diu, mira, ho deixem aquí. Sí. La lliga, eh? I tant. Sí, Gerard, no veus la possibilitat d'arreglar-ho, això, eh? Tan expeditiva, tan forta durant tota la temporada, avui ara que s'hi acosta.
treballador i li fa mal. Aguado aixeca el braç dret, penjarà la pilota a dins de l'àrea i a tres jugadors de Valladolid defensant una possible contra i va Aguado al primer pal, es llença Frenkie de Jong que la toca amb el cap, l'acaba refusant Ferran Torres, el Valladolid que es complica la vida. La pilota queda morta per Dembélé a la divisòria, a veure què fa Dembélé, continua el francès, buscava deixar la pilota en profunditat cap a Ferran Torres, ha intervingut bé Escudero, la deixa cap al seu company i compta ara que Larin ha fet una desmarcada i ha guanyat l'esquena de Marcos Alonso, centra dins l'àrea, la posa al segon pal, plata, gol! Sí, clar. Doncs no, no sé què dir-te, perquè Marcos Alonso agafa despistat la desmarcada de l'àrea. Veurem si és una revisió ràpida o no, o és d'aquelles que triguen molt a dibuixar les línies. Anem al bar. I de la gent, sí, que hi ha per aquí. Si el vol posar el marcador, el Barça ja no podrà fer el rècord de gols encaixats, també en gols encaixats en la Lliga. Es confirmaria que seria a gol d'or? No, d'or no. Sí, o de plata, no? I has volgut deixar com per rematar. Sí, he fet una centrada i com bombejada. Doncs jo crec que a Eric García el trenca, eh? Jo crec que és gol, eh? Jo estic tirant línies. Sembla que sí. Un partidet del Barça. Ara que em va parir. El gol definitiu sumarà 3 punts l'equip local. Ho celebren tots els futbolistes amb una pinya a un dels corners de Zorrilla. A un quart d'hora pel final, Valladolid 3, Barça 0. Dissimuleu una mica, hòstia. 3-0 amb un gol en pròpia porta, un altre gol en penal i el Valladolid 4 punts per sobre de l'Espanyol. Realment estan embogits, eh? Home, tu diràs. Tot i que encara és important avui, evidentment, haver sumat aquests 3 punts, però encara no podran dir absolutament que tenen la permanència assegurada. De fet, s'ho hauran de treballar i molt en les dues últimes jornades que quedaran perquè s'enfronten a l'Almeria, que té 39 punts, per tant, tampoc està salvat. I en l'última jornada reben aquí a casa el Getafe, que ara mateix, amb aquesta victòria del Valladolid, seria qui entraria en zona de descens. Però clar. Recordem que ets, Juli Pijuli és president de la FEBA. Recorda-ho tu perquè jo ja... Intenta, Juli, intenta vocalitzar una mica. Ho intentaré però no puc assegurar res. Aquesta gent no em va celebrar tot això. Us recomano, aquests bars que estan en soterranis i tot... Afters, recomanes afters. O post, perquè ja em posen l'after, ja deixa de ser after per ser any. Sí, exacte. Ja t'ho volta al marcador. I es fa vermut, no? Vermut. És quan de l'after passa el vermut i del vermut passes a... Juli, una pregunta a tu des de... Sí, una pregunta des de... No, la resposta és no, no sé quina és la pregunta, però la resposta és no. Des de quan no dorms? Defineix dormir. Des del dimarts, des del març 30 de març de 1996, amics vam baixar a València, vam baixar a València. Ximo Bayo, Ximo Bayo ja tenia 13 anys. Saps què té ara? Perquè hi ha una cosa que és que està... Em sembla bé. El temps no ha passat per ell. Per mi no podria dir el mateix. Vam baixar en un autocar. 60 persones, 60 persones que vam decidir que mai faríem un pas enrere. I quan vam sortir al carrer València, que anàvem a València, el qual és una paradoxa total, es va aparellar la primera parella de la Guàrdia Civil. Però escolta, quan encara estava al carrer, des d'on havia sortit l'autocar. I van detenir 30 persones. Saps per què? Perquè no escoltàveu Catalunya Música. Sí, no,
Ja m'ho has passat. Molt bé, el Juli Pijuli realment, a la velocitat que va... No, no, és que va moderat. És cansat de sentir-lo. Tenia un missatge al WhatsApp, jo passo per dos, no s'entén res. Tu ja parles per dos. Jo parlo per dos, però no per dos persones, sinó... No, no, ja, ja, de doble velocitat. Això surt també a l'aplicació de RAC1, també hi ha la possibilitat de sentir els programes a 1.6. És la manera on em concentro jo els programes i no miro jo la sèrie. Jo, de guai, la veig durant 3 minuts. Va, va, va. Les 5 temporades de guai, eh? Ell i el Mamet i el Pina... M'encanta! Oh, no! El pal, ja! Us diré una cosa, una cosa és que no t'hi jugui res. I l'altra és... que te'n fotin 3 i te'n fotin 5 a Valladolid, déu-n'hi-do, eh? Però escolta, jo estic pensant que en realitat ja està bé, tu. Ara, quan l'Espanyol vagi a segona, podrem dir que és per culpa nostra. No, vostra, perdó. Per culpa del Barça, no per haver jugat tota la Lliga amb Nico Melamed, que malo és. No funciona així. Ha sigut tot un conjunt de coses que va des de la directiva, el jugador ara estic fent a dedo de ball. Ens avançarem. Sí, sí. Sabeu que Obramat té els millors materials per a qualsevol... Sí, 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 sí. Juli, para, Juli, para. És que no estem acostumats a tu, però... Jo sé també que està aquí treballant amb Obramat. Constants, constants, estan així de la vida. Obramat! Aïllament, finestres a mida de PVC. Però què t'ha passat ara, tu? És que hem fet un partit de futbol, eh? Home, no, però és una promoció. Què passa? Ah, és una promoció. Home, pel mort de Déu, deixeu-me-la fer a mi. Obramat. A veure. Però faci-la bé, eh? Sí, home, i tant. Carines, no t'ha previst tant que m'anava. Això us ho llegeixo jo? Sí. Aquest aquí necessita un fitxatge. I per això només hi ha un... Què ha passat? Hi ha hagut gol? No, no. Ah. Un altre gol. I això va bé pel Barça o no? Marca obre una estrella, no, Gerard? Després... El Carines. Sí. Bueno, perdoneu que estic fent la promoció, sí, clar, que és que aquesta gent paga, eh? Sí. Aquest equip necessita un fitxatge, Pou. Sí. I per això només hi ha una solució. Quina? Saps quina? Quina? Estalviar. Estalviar. Com podem fer-ho, et preguntaràs? Sí, m'ho pregunto. Com podem fer-ho? Doncs, Obramat. Obramat. Sí. Home, Obramat. Sí. Perquè té mil formes d'ajudar-te amb l'eficiència energètica i estalviar diners. Clar. I energia. Exacte. Obramat. Fer els millors materials, com tu, Pou, per a qualsevol tipus d'aïllament. Sí. Finestres a mida, sí. De... S'ajusten a qualsevol reforma, sí. I tota mena de solucions per instal·lar energia solar fotovoltaica, sí. Panells... Sí. Es queden 10 minuts de partit. Sí. Pues igual, pel que estan fent a la terra. Panells? Què més? Hi ha panells, hi ha bateries, hi ha inversors... Bueno, pues si vols invertir la bolsa, i el que calgui. Professionals de la construcció i la reforma. Obramat! La música més curta de la història de la Barça. Ben pagada, eh? Va passant fineta. Obramat. I és que aquesta gent què fa, diu? I a més el nom és que es diu Obramat. Clar, és que amb el nom està explicat. Material, pobre. Mat, Déu. Però una cosa, aquest ritme a l'espanyol li passava com el dia següent, l'endemà, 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 que s'afollarà. Saps aquella llosa de marbre de Macael? No podem moure durant 2 o 3 anys. Sí, sí, sí. Juli, prou. Juli. Teniu roigos? Sí, va molt bé el roibos després d'una nit de les teves amb el roibos, s'arregla tot. No n'he de sentir mai. Roibos amb mel. La menció, per la gola. Poseu-hi també una mica de gingebre. Tot a les plantes, seré un elf. Seré un elf. No col·loquen si no és de l'Amazona. Ah, i a l'Amazònia. Gerard. Gerard, tira. D'aquí, del quart, del Barça. Sí, preguntava del Barça, però és que potser el veiem al Valladolid. Ara fa més pinta que el Valladolid pot enganxar una contra que no que el Barça...
Valladolid, és el Valladolid, eh? Per cert, Jaume, ara que expliqueu això del comitè de competició, ara hi havia alguns barcelonistes que per WhatsApp em preguntaven i la sanció a Valverde, pel cop de puny? Tampoc sabem res, no? Perquè tampoc hi ha res a l'acte, no? Perquè va ser després del partit. Hombre... L'aparcament tu pots pagar-te amb tio. Clar, és que no passa res. Poc a poc i bona lletra. Sí, sí. Molt bé. Fantàstic. Tot anirà bé. Sí, la justícia espanyola, m'entens, que és com la música militar. Vull dir que ni és música ni és militar. I la justícia espanyola, doncs ja sabem que és més espanyola que justícia. Així que, si m'ho pregunteu, endavant Barça, no? Fes l'anàlisi. Veig, fa estona que Conrad Consum no diu res. M'estava mirant ara, i no que sí. Fiqui en el terreny, que no tinc ni idea que és el del futbol, però demà, o sigui, encara que guanyi l'Espanyol en aquesta jornada, no surt, calla, no, calla no surt de dels llocs de descens. Però sí. com el Burxes, no? Com el Burxes. Mira que nosaltres ho hem fet tot perquè el Barça es deixés la pell en aquest partit. Bueno, recordo els aficionats de l'Espanyol que van baixar al camp quan els jugadors del Barça celebraven la Lliga per donar-los ànims. I no, no hi ha hagut manera. I van marxar perquè no els volien encarar. La passada de Frenkie Lewandowski, a veure si el fa Lewandowski, es fa el porter, gol! Oh! S'ha celebrat molt aquest gol, ja ens ho estalviem, no? Sí, ens hem estalviat perquè vaya. La celebració no ha estat massa... Imagina't el fred que deu fotre, si fa fred aquí, imagina't el fred de Valladolid. Sí, Xavi feia una cara una mica com qui s'oblida que avui és l'aniversari de la seva parella i no ha comprat res. Es pagava llimones en aquest moment. Sí, diguem-ho així. Però Lewandowski ja és Pikachu, aquesta temporada. Vull dir que... Pikachu no vol dir Pichichi. No tenia res, dic ara que... Sort que hi ha algú que ens tradueix. Heu d'anar amb el diccionari català, ja en pols, en pols. Heu equivocat de Pokémon. És una evolució, no? Sí, sí. Després també hi ha un altre que és el que ha marcat més gols, però és jugador espanyol. Sí, el Zamora contrari. El Zamora contrari. El Zamora. Sí, el Zamora, que també és un altre Pikachu. De super evolució. Ah, sí? No. No. L'altre no, eh? Hi ha en Pikachu i en Pichichi. En Pikachu i en Pichichi. Bueno, jo compraria la sèrie si només fos dir aquests dos. Després hi ha Hans Christian Andersen, que ho ha fet molt bé, també. Abans de escriure contes. Bueno, la sirenetes de Hans Christian Andersen. Crec que és confonent Christensen amb Hans Christian Andersen, que són del mateix país, és cert, però jugaven en posicions diferents. No és el fill o ell mateix que va... No. És que no es diuen ni igual. Exacte. Per aproximació, una mica també funciona. Tot i que volaria molt que Christensen escrivís doncs, contes infantils just després dels entrenaments. Cosa que no descartem, eh? La reina de les neus, la princesa i el pèsol, Andersen Fairy Tales... Que és una mica fèl·lia. Sí. La princesa i el pèsol era aquella que tenia molts matalassos i notava un pèsol que no se n'estava ficant. Sí, perquè estaven fent una mona. El príncep buscava una princesa delicadíssima sí. I llavors va arribar la princesa al castell i diuen queda't a dormir. Diu, bueno, que posarem un pèsol a sota de 10 matalassos o 12 o 13. Sí, que antes no tenien viscolàstica, no. Eren més durs. Sí. Vull dir que notar un pèsol a sota de tot té el seu mèrit. Sí. I ella es va aixecar de dir, com t'has llevat avui? Què ha passat? Ha passat alguna cosa avui? Em fa mal aquí com les costelles, és que no sé si és el matalàs. I llavors... Que m'estàs donant la raó. Sí. Comitè de competició li va treure una vermella. Exacte. Una vermella a Vinícius. Més o menys. Sí. Bueno, llavors van dir, però sí que és delicada, mira, que ha notat el pèsol, és així o no, Marta? No m'ho estic inventant. És que no me'n recordo gaire, però segur que és així. No digues que sí. Sí, sí, segur, segur. Com em tornis a fer l'afirmació a la sala aquesta? No, no violència. Gerard,
foten les piles ara. Ballera, des que t'has incorporat al Barça a jugar a RAC1, 3 partits del Barça, 0 punts, eh? Ho saps, això, eh? Home, tu mateix. Aquesta vegada més no... La repetició. Vingut a la meva vida. 0-9, també. 0-9 en tot. Són uns números de regularitat. Sí. Vull dir, perquè, bueno, una cosa, si avui hagués jugat la Barça, el femení, el Barça bo, hauria guanyat segur amb la Sandra Baños, Alexia Punteras, Aitana Manatí... Aitana Manatí? Bon matí, eh? Bon dia. Són superbones les paves del Barça, i us passen la mà per no n'has donat ni un. Bueno, com el Joan Laporta, no? Sí, més o menys. El mateix coneixement del femení. Jo crec que Joan Laporta, els dos al matinada, diu Aitana Manatí, però segur. Falta favorable al Barça. Atenció. Oh, Massip, eh? Massip. Fallant totes. Ara, ara. Molt bé, Molló. I tinc... Sí, amb l'esport. Jo sempre, i amb la llibreta del CaixaBank. Sempre amb el Barça. Encara va amb la llibreta? M'agrada molt actualitzar-la. Sí? El soroll que fa. Però encara la fa aquesta funció, el caixer? Encara la té? Jo crec que sí, el del costat de casa sí. Va haver-hi una protesta, eh? Una persona associada. Que ens ho volien treure, eh? Ah, per la mare de Déu. I no ho sabia. I va allà, no? I actualitza un cop a l'any, no? Bueno, un cop al mes. Exacte. Està tota la tinta de la sucursal. Va ser enganxet, mentrestant. Exacte. Bueno, això, enganxet es pot fer a la caixa, que no saps si és una caixa o un cafè. Sí. O el que munten. A caixa estan mutant en cafès suecs. Sí. I aleshores jo entro allà, no sé si demanar una hipoteca o un cafè curt. Sí. Perquè, i normalment sempre em surt a pagar. També t'ho vull dir, des del respecte pel senyor patrocinador. Gràcies. Perfectament els altres gestos que pensava que havia d'aterrar un avió a l'estudi de RAC1. Sí, home, sempre el respecte, ni un cop aterrar, ni un cop aterrar. Ja ens provarem. Com que 4 de fegir? Però si s'acabava ja. 4 minuts ja ho tenim, Angelines, ja, a dormir. Escolta, dormir. Bueno, dormir. Ara potser ja aniria a fer una copa. Sí? Sí. Puc venir? Hi ha un local boníssim. Hi ha ambientillo a Luz de Gas, m'han dit. Sí, a Luz de Gas. Que avui actuava la Bet i ha sentit allà. Ah, sí. M'han dit. La Bet ja ho té. Dime què és la que quiera ser. Sóc més de Shakira, jo. Zero rencor. Zero rencor. Bueno, és que totes som Shakira. Totes. Absolutament totes. Ara no me'n sé cap, no me'n ve cap a l'aigua. És que per tota la temporada cantem. Se l'està fent una mica llarg, eh? A ti te quede grande, por eso estás con una igualitat que tu. Però bueno, cero rencor, baby. Una cosa, bota zorrilla i no ho estic dient literalment, eh? Com? Estan mutant, això, jo no sé, bueno, que és una zorrilla, vull dir que les obres... Sí, però que no pateix per la... És que també miro un programa que és superestructura. Sí, sí. Tu pateixes per la gent vota a madridista que no voti el Camp Nou perquè allò té mala pinta. Vota zorrilles d'aquelles que si poses la coma... Sí, a mi m'agrada sempre... Ara ho he pillat. La importància del vocatiu. El vocatiu és molt important, perquè se m'agrada l'acció sobretot. Sí, sí, sí. Si tu vas a dir us vota zorrilla, no és el mateix que vota zorrilla. Sí, però jo estava dient en vota en B alta, de votar. La gent estava votant... També es pot fer. No m'havia aguantat. El Pou també jugava amb això. Ella... Preta, no? Sí, sí, sí. Però bueno, jo... És el meu Oriol de Valentí. T'entenc perfectament. Sí. Com molt temps que m'aguantes. Traducció simultània. Sí. Us informo que Xavier Trias i Ernest Maragall... Marcat gol? Va, Ballera, remata els últims 2 minuts d'una altra derrota a la teva carrera.
Pobre Gerard. Avi, el Barça gaudim des de... Des de sempre. Sí? Des de 1849. Ah, hòstia, jo hauria dit 1848, però és el del Torró, perdona. Sí. No sabia quina marca era. I l'estrella d'Am des de... També. També, de fa molt de temps. Des del segle XIX, des de 1876. I què tenen en comú? Napoleó III. I que són d'aquí, no? De Barcelona. Quilòmetre 0. El Llupol. D'aquí, de la Diagonal, és d'aquí. Sí, sí, sí. Són colls, són gent estrada. Gràcies, avi, ho ha fet molt bé. Jo aquestes hores, jo normalment a aquestes hores estic mort i diria que pràcticament literalment. Però bueno, sí, endavant. El Barça a la porta d'Embelé, 20 segons pel final, la passada per Embelé cap a Lewandowski no és bona, el partidet, els 20 minuts d'Embelé tampoc han estat bons. Bueno, aquí ho agrada. La banqueta del Valladolid diuen que ja s'ha acabat, 8 segons, 7, l'àrbitre pot xiular perquè això no hi ha res a fer ja. Xiula ara Soto Grado. Vinga, pues. Un. Amb els gols de Christensen en pròpia porteria, l'àrbitre penal i Gonzalo Plata per l'equip local, i amb el golet de Lewandowski ja en el tram final, que li assegura pràcticament el Pichichi, el Barça encaixa una nova derrota a la Lliga. Gerard, en un minut la teva valoració del partit, et sembla que el Barça no ha fet...